Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort violenta de dues dones i un home a dos municipis del Vallès Occidental. Una de les dones ha estat assassinada amb una arma de foc a Rubí, mentre que l'altra ha estat trobada a Castellbisbal, on també hauria aparegut mort l'home, que segons fonts judicials s'hauria suïcidat posteriorment. Les dues dones eren parella i exparella del suposat autor dels fets, que era un agent de policia jubilat. Segons el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, cap de les dues dones apareix al sistema com a víctima prèvia de violència de gènere.